Més de la meitat dels vehicles que circulen per l'autopista AP7 no utilitza llum intermitent per senyalitzar les maniobres d'avançament. És una de les principals xifres que ofereix un estudi de Vertis que ha analitzat el comportament de més de 58.000 vehicles lleugers i 11.000 pesants a diferents trams d'aquesta via. Aquest dimarts s'ha presentat el document que també alerta que el percentatge de conductors que no segueix les normes encara és més elevat si s'analitza quants posen l'intermitent després d'acabar l'avançament i tornar al propi carril. A través del intermitente advertimos al resto de conductores de nuestra intención de adelantar. Por lo tanto, no utilizarlo aumenta el riesgo de provocar siniestros por alcances y dificulta la fluidez del tráfico. Además, este mal hábito no solo comporta un peligro para el propio conductor, sino que necesariamente implica a otro vehículo al cual estamos adelantando, poniendo en riesgo su seguridad. Per conscienciar els conductors es durà a terme una campanya de comunicació amb el lema Posa l'intermitent, que s'hi fundarà a través de les xarxes socials, els mitjans de comunicació i els panells informatius de les autopistes del territori. Un altre dels aspectes més destacats de l'estudi és l'anàlisi dels conductors que utilitzen el telèfon mòbil al volant. Les dades mostren que només fa ús d'aquest dispositiu el 3,4% dels conductors, un percentatge inferior al de l'any passat, però s'alerta que les dades absolutes són alarmants. Cada 20 minutos un conductor va haciendo uso del teléfono móvil en la red de autopistas. Cada 20 minutos que observemos pasará por delante nuestro un vehículo haciendo uso del móvil. O sea, realmente es un dato alarmante por el riesgo que supone y porque fue la primera causa, la conducción distraída, de los fallecidos. L'informe també avisa que hi ha hagut una baixada dels passatgers de la part del darrere del cotxe que van amb el cinturó de seguretat descordat. Pel que fa a la velocitat, un 31% dels vehicles lleugers que circulen per autopistes ho fan per sobre del límit de velocitat.